Jo sóc Blanca Feliu i sóc de Benicarló, que és un poble de Castelló, i he estudiat Ciències Ambientals aquí en Gandia. I la veritat que sempre m'havia agradat el món marí, des de sempre. A mi em preguntaven què vols ser de gran? I jo deia, jo vull treballar en un barco comptant ballenes. I això és el que sempre havia tingut en ment i pues, vaig veure que Ciències Ambientals era una via per poder arribar hasta ahí, perquè en veritat no n'hi ha camins directes per arribar a lo que vols i sempre tens que pegar més voltes de les que t'agradaria. L'experiència en el grau en Ciències Ambientals la veritat que ha sigut molt bona. Bueno, ja tenia bones referències perquè també un company de Benicarló havia estudiat aquí i ja m'havia parlat prou bé. I la veritat que molt bona, perquè és un campus menut i n'hi ha molta proximitat, tens accés al material, tens accés als professors i qualsevol dubte, curiositat que tingues, és més fàcil poder preguntar, consultar i descobrir. En acabar el grau, estic acabant d'estudiar el màster en Avaluació i Seguiment Ambiental d'Ecosistemes Marins i Costaners, que també es fa aquí en Gandia, i ja ha sigut ja com la directa cap al món de la mar. Després ja quedé trobar el lloc en tot l'àmbit marí que es pot estudiar. Estic molt contenta i ara vaig a fer el meu treball final de màster sobre la interacció de cetacis amb la pesca, que els pescadors es veuen molt afectats per aquests animals, perquè els destrossen les xarxes i la veritat que estan prou enfadats. Sí, clar. Sí. Evidentment, recomano estudiar Ciències Ambientals aquí, jo estic molt contenta. Els meus companys, la veritat que també. De fet, n'hi ha moltes ocasions en què companys que han anat fora per a estudiar un altre màster tornen dient, és que com a Gandia no s'està en ningú lloc. Així que us recomano de cap.